I ara els proposem una classe d'educació en bolets. L'alumnat del tercer d'ESO de l'Institut Les Rodades de Vilamarxant, al Camp de Túria, ha participat en una sessió pràctica sobre les propietats i els perills d'alguns fongs i de com poder distingir-los. Enguany, la falta de pluges al nostre territori ha provocat justament que la temporada no siga gens bona. És una activitat d'educació micològica ambiental que està destinada a escolatges o als instituts que estan en època de formació. I el que fem és intentar donar-li, posar-li ulls i cara a tot això que donen tant de teoria, no?, en classe. I nosaltres el que fem és la part de micologia i també de biologia i de més, pues, adaptar-la, no?, al nostre contingut per a fer-los una jornada amena i que a més aprenguin totes les curiositats que envolten al món dels fongs. I ara anem a fer una pràctica, que és una gincana, i al final els alumnes amb un GPS han de trobar uns fongs i si els troben guanyen la gincana. No sabia que un dels animals, dels sers vius més grans que existeixen, són els fongs. Paràsits, perquè he vist que estan molt bons i que és millor arrencar-los perquè així en poden durar més. Pues m'ha semblat molt bé perquè ens ha ensenyat coses molt interessants sobre els fongs. Vaig pintar molt bé en setembre, començava a ploure i pensaven que sí, però vingué el veranillo de Sant Miguel i se n'anava tot al traste. Començava a haver dos o tres setmanes de molta, molta calor i no plogué res, ni mica ni cap, i això va fer que se vinguera tot al traste i no així res. És una metodologia diferent i per a ells és molt beneficiós, ja que assimilen millor els continguts i la pràctica fa que tinguin més ganes d'aprendre. Chicos, está aquí. Hem estat buscant fongs per a reconèixer-los i ha sigut molt interessant. ¿Qué tipo es? Vamos a por el siguiente. Espera. ¿Qué fotones?